Hola, el meu nom és Maria Àngels Juanes i la meva comunicació es titula L'àngel dissident, la identitat de Llucifer a partir dels sermons de Sant Vicent Ferrer. Segons la religió cristiana, la cultura popular, la iconografia i fins i tot la música, els àngels són els éssers que actuen com a missatgers entre els homes i Déu. No debades, la paraula més pareguda a àngel en hebreu és malakim o també Elohim, que significa missatger o enviat. Així, podem trobar moltes representacions angèliques sense mirar al cel. Per exemple, a la pintura, al Museu Sant Pius de València es conserva el retaule de la vida de la Verge pintat per Antoni Peris el 1410. L'encapçalen dos àngels que custodien el Crist i a més apareixen com a guies, missatgers i fins i tot cobrint amb un mantell a la Verge mentre dona el pit. Però la concepció d'àngel no fa sempre referència a figures pures i benèvoles, al servei dels designis de Déu. I és que també a la cort celestial existiren els detractors dels atributs divins, els opositors al Creador o els dissidents. En efecte, parlem de Llucifer, un ésser copsat d'intel·ligència i bellesa, però també de supèrbia, que va pecar de la manera més vil, desafiant Déu. El seu nom prové del llatí lux i fero, això és portador de llum. I és que en origen era un querubí, per tant, pertanyia a la primera jerarquia angèlica, la més propera a Déu, catalogada per primera vegada entre els segles V i VI a l'obra del frare siríac Pseudodionís Areopagita, la jerarquia celeste. Sant Vicent Ferrer, des de la seva posició de frare predicador, indiscutiblement coneixia ben bé les referències al dimoni tant de les Sagrades Escriptures com de teòrics com Areopagita o, per exemple, d'obres tan divulgades com la llegenda àurea, i usa aquests coneixements magistralment per a provocar repugnància i horrors a parts iguals en un auditori que el seguia incondicionalment. I és que, com a dominic que és, no exclou el dimoni d'eixa actitud submissa pròpia del pecador, que accepta el seu destí com a merescut. Així, el presenta com a màxim exponent del mal i dels turments terribles de l'infern, però també, curiosament, com a ésser subjugat a Déu. Per tant, Llucifer és aquell qui aplica els càstigs als pecadors. Al cap i a la fi, està al servei del Creador i dona sentit al lema bizantí Timete Deum et date ili honorem, perquè, efectivament, la seva funció és justificar aquest temor. És per això que el pare Vicent mostra ben bé aquest caràcter relativament dòcil cap a la divinitat, per exemple, quan explica com el dimoni l'informa dels actes dels pecadors. Saps qual diable és aquell mateix que t'ha fet pecar? I aquell compta lo novell dient: Senyor, tal persona ha tingut mala vida i ha perseverat en aquella, i no s'és volguda penedir, i ara està a la mort, i així, què manau? Així, el Llucifer vicentí és executor, paradoxalment, de la justícia divina, que quan el pecador mor, mana que va genir tants miliars de dimonis, o més o menys, diu Sant Vicent, a per l'ànima infractora. D'aquesta manera, el dominic aconsegueix, a través de la seva retòrica excelsa, que el gran pecador de supèrbia, l'àngel caigut que gosa equiparar-se a Déu, actue com a un mer servent del seu gran oponent, quan, amb el seu verb genial, Ferrer fa que el dimoni li pregunti a Déu què mana. És així quan el menyspreu cap al dimoni assoleix la màxima intensitat. Eix és el Satanàs de Sant Vicent, el superbiós més incoherent, aquell que es mostra dúctil davant el seu enemic per antonomàsia. En aquest sentit, Sant Vicent exagera la mediocritat del dimoni quan diu que era més amic de Déu que Sant Miquel, i és amb aquest contrast d'amic a enemic com remarca encara més la seva desgràcia. Si atenem a les paraules del professor Albert Toldrà, una de les primeres imatges de Satanàs pot ser la primera cristiana. Al mosaic bizantí del judici de Sant Apolinar IX a Ràvena el representa amb tota l'aparença serena i bella d'àngel, l'àngel blau. Els querubins, segons Areopagita, són d'aquest color. Per tant, aquesta dada ens conduiria a l'estatus original del diable, conservant encara característiques dels querubins, efectivament, pròxim a Déu. De fet, aquest lloc privilegiat que el maligne va perdre s'evidencia, per exemple, en la primera referència a ell que registra un escrit del profeta Isaías extret de la traducció de la Bíblia que fa Sant Jeroni a la seva Vulgata.
En aquest document trobem un Llucifer que aspira a ser igual que l'Altíssim. Certament, Sant Vicent reafirma aquest contingut quan diu que els components d'aquesta primera jerarquia a la qual pertanyia el dimoni jamai davallen en aquest món. Tal volta per això, Sant Vicent remarca que Llucifer o Satanàs, amb dos noms usats pel predicador, sí que hi davallà perquè pecà, ja que es veia vell i era amic de Déu i sant. És a dir, com a conseqüència de la seva presumpció. Un dels motius que dona el predicador d'aquesta supèrbia de Llucifer és que fou creat infinit. Per aquest motiu pensà que podia igualar-se a Déu i que totes aquestes criatures, els àngels, estaven per baix d'ell. En aquest moment és quan entren en joc els dos arcàngels, Sant Miquel i Sant Gabriel, als quals Sant Vicent fa constants referències. I Sant Miquel diu: no hi consent jo, és en Gabriel, solament si Deus sobre tots. Són motius suficients perquè Satanàs fora capbussat a l'infern. Però quan es produeix aquesta davallada a l'inframón? Tot i que l'Antic Testament no s'indica el moment de la creació dels àngels en què estaria inclòs el naixement de Llucifer, el dominic sí que hi fa referència i assenyala que aquestes figures existien al principi dels temps. Apareix al sermó dedicat a Sant Miquel, Sermo Sancti Michaelis. En concret parla de la primera de les batalles que li són assignades. Així apareix el dimoni lluitant contra l'arcàngel. El predicador explica que en el cel, al començ del món, hac gran batalla. El major àngel que llavors era Llucifer. Com no podria ser d'altra manera, Satanàs és derrotat per Sant Miquel a causa de la seva vanitat i és desterrat a l'infern, i ho diu al mateix sermó. Fora, fora de ma casa, veus que Sant Miquel lance a Lucifer i a sos sequaces del cel i cabussa'ls en infern. En finalitzar aquesta batalla, Sant Vicent afirma que efectivament no sols fou castigat l'àngel dissident, sinó tots els seus socis. I caigueren ell i tots els sequaces que hi consentiren, i ara són diables, uns diables coordinats pel que fora el favorit de Déu i que ara, després d'una metamorfosi, ha passat de ser un querubí vell i ple de llum a ser un ésser monstruós. A la iconografia gòtica el podem observar comunament als peus de Sant Miquel i presentant un aspecte oscur, amb banyes o amb ales que s'assemblen a les de la rata penada. Per exemple, aquesta imatge és la que ofereix l'espai dedicat a Sant Miquel del retaule de la Peria de Lleida, una obra de Jaume Ferrer II, datada entre el 1444 i el 1447. Per tant, el càstig major que se li imposà per la seva falta no va ser baixar al món, sinó a un grau més, a l'inframón. Ja ho diu el predicador, quan Lucifer pecuà, ell, amb tots els que a ell consentiren al pecat, tantos foren lançats de paraís, i els demés romangueren en l'aire, allí on són les nus, sinó alguns qui són en infern per turmentar les ànimes i altres qui van entre nosaltres, pocs, que si no els deixarien viure, i aquests no es tempten. En efecte, el príncep dels dimonis, tal com el presenta el pare Vicent, gestiona sos missatgers, sois, los diables. Aquests estan presents a la terra, recordem les arts bene moriendi, on els dimonis tenten al moribund perquè peque abans del seu últim alè. Però, òbviament, també apareixen a l'infern i al purgatori, on imposen els càstigs amb sadisme segons el pecat comès. Així, el pecat de la supèrbia es castiga amb la immersió del pecador en plom bullent i ardent. L'avarícia es castiga amb calderes plenes d'or i argent. La luxúria amb sofre pudent i escur. Els pecadors de gola tenen la pressió de calç ardent viva, la ira en un infern de vidre ardent i la peresa amb una casa d'infern ruïnosa coberta de vèrmens, aranyes i serps. Un espai que representa un espill de la mesquinesa de l'ésser que el domina, descrit pel dominic amb una cruesa deliberada, és clar. Comptat i debatut, el pare Vicent coneix bé qui és l'enemic i ix al carrer a combatre'l amb la seva pròpia host d'àngels, arcàngels i potestats. Al cap i a la fi practica una exègesi de les sagrades escriptures portada al límit, en què mostra el dimoni que li convé, submís i amb manca de criteri propi. Un servent abominable que al mateix temps és el cap d'un exèrcit monstruós. Domina un espai repulsiu, copsat de serps que vomiten condemnats, bèsties marines i anatomies damnades eternament.
La seva funció és posar en pràctica els càstigs més horribles a golafres, sodomites i bagasses, amb la crueltat explícita que li atorga el predicador en els seus sermons, amb un grafisme exquisit, aquell que sols saben expressar els gossos del Senyor. En suma, el Llucifer de Sant Vicent és de disseny i té una funció ben definida, imposar un temor necessari i innegable, aquell que ha de sentir la bona gent per poder muntar a la glòria de paraís. Moltes gràcies.